porque no estás jugando. És la nena de la germana de la teva? És la meva germana. Per què m'has regalat tant? Per què? Doncs perquè m'estima molt a mi. Tu no me'ls pots tocar. M'ho promet? Sí, te lo prometo. Has anat fet aquest pas, no puc ajudar? Se m'ha torçat aquest cabell. Anem. Ximena. Frida, sisplau. Ella volia estar amb tu. Estava trista perquè no podia cuidar-te. Però la idea tu, això... Tan,